fer una tapa, que és un trinxat de bledes, de patata i bledes, amb sardines. Presentem els ingredients. Sal, oli d'oliva, patata, cansalada, bledes, sardines, alls, farigola, romaní. Començarem a fer el trinxat, pelarem la patata, la tallarem, però li farem un tall que es diu cachalado, que és un tall trencat, que d'aquesta manera la patata se'ns courà molt abans. Tot seguit, netejarem i tallarem la bleda. I una vegada tallada amb les mans, la tirarem a l'aigua a bullir. Tant la patata com la bleda es cou tot junt. El punt de la cocció ens ho marca la patata. Quan la patata està tova, que el secret és quan li clavem el ganivet i no se'ns queda enganxada, ja podem retirar del foc. La trinxarem amb l'ajuda d'una forquilla. Ens interessa trinxar-la, però que notem encara trossets de patata, eh? No deixar-lo com si fos un puré. El següent pas serà picar la cansalada amb trossets ben petits. La paella ben roenta, la saltejarem. Una vegada tinguem la cansalada ben enrossideta, hi afegirem el que és el trinxat. Hem de tenir en compte a l'hora de barrejar les sals, perquè la cansalada per si ja és salada. Per tant, possiblement no farà falta que n'hi afegim més. Mentre estem enrossint el trinxat, netejarem la sardina, que el que li hem fet és treure el cap i la deixarem sencera. Agafarem els alls i els tallarem a làmines, sense treure la pell, perquè després aquesta pell ens dona un aroma peculiar a l'hora de la cocció. Emorgirem amb una mica d'oli la sardina, li afegirem una mica de farigola, tot seguit romaní, uns granets d'all, un puntet de sal, i li donarem una cocció amb l'ajuda del suplet. En el cas que a casa no tinguem un suplet, podem fer-ho amb la salamandra del forn, amb el grill, que també ens quedarà igual de bé. La cocció al suplet ens permet fer una cocció molt justa i així sempre tenim un producte super melós i sense que se'ns hagi passat de cocció. Al posar-hi els allets i les herbes, el que estem aconseguint és un aroma a brasa, a bosc, i que li queda un gust, la veritat, que molt bo. Si ho fem amb un grill, ja anirem veient que la crosta se'ns va torrant. El temps de cocció varia molt, perquè depèn del tamany de la sardina. Si és una sardina més gran, pot trigar entre uns 4-5 minuts. Si és una sardineta petita, entre 2 i 3 minuts la podem tindre cuita. Podeu veure, ja tenim el que és aquest trinxat bastant enrossidet, i ara el anirem a treure del que és el foc. Anem a emplatar la tapeta. Amb l'ajuda de dues culleres farem el que anomenem una canel, o la traducció seria una bola, i acabaríem amb la sardineta i una mica d'oli. És un plat català-català, tradicional-tradicional, però posat d'una visió molt moderna.